La Mediterrània, la vida en joc, està a punt de començar i del qual prenen part gairebé una trentena d'entitats de Tarragona que s'han volgut implicar amb la situació que es viu a la Mediterrània aquests dies. Si voleu, les persones interessades a seguir l'acte, encara que ahir toqui el bat de sol, però a poc a poc ja es va retirant, podeu anar seient, i també les entitats que han subscrit al manifest, perquè d'aquí unes sigueu localitzables, perquè ara d'aquí un momentet us faré pujar. La celebració d'aquest acte avui no és casual. S'organitza perquè demà comencen els 18è Jocs del Mediterrani, que en aquesta ocasió acull la ciutat de Tarragona, uns jocs que s'engloben dins del moviment olímpic i per tant comparteixen també l'esperit olímpic de germanor, de fraternitat i de pau. De fet, els Jocs Olímpics, que tenen el seu origen aquí a la Mediterrània, concretament a l'antiga Grècia, molt abans de la nostra era, cap al segle VIII abans de Crist, ja coincidien amb uns períodes de 4 anys, i quan hi havia hostilitats, guerres entre els estats-nació que participaven en aquests jocs, durant els dies que se celebraven les competicions es decretava un alto al foc. Era la Pax Olímpica. Aquest esperit teòricament encara perviu, però pel que estem veient aquests dies sembla que moltes persones l'han oblidat. I és que aquest Mediterrani que arriba i arriba presenta situacions tan diferents, tan contrastades, tan desequilibrades, i veiem com cada dia hi perden la vida centenars i fins i tot milers de persones. Amb uns països, els de la riba nord, que estan demostrant molt poca solidaritat i per tant molt poc esperit olímpic a l'hora d'acollir aquestes persones. Precisament per això avui Tarragona organitza aquest acte en part amb l'organització d'Òmnium Cultural de l'ANC i, com dèiem, d'una trentena d'entitats que hi donen suport, i de seguida llegiran un manifest en què s'expliquen tots aquests factors. Jo sóc l'Anna Plaça, avui conduiré aquest petit acte que començava amb aquesta breu introducció, i el següent pas serà doncs donar la benvinguda a les entitats sotasignants en aquest acte. Si esteu preparades, doncs aneu-vos situant aquí al costat de les escales, perquè us aniré cridant una en una per tal de que pugeu i pugueu fer acte de presència en aquest acte. A dia d'avui hi ha confirmada la participació, com deia, de gairebé una trentena d'entitats per aquestes accions. Hi ha ONGs, entitats socials, lúdiques, polítiques, culturals, i esperem que se n'involucrin moltes més. Entre aquestes hi ha la coordinadora d'ONGs de Tarragona, Entre Pobles, el Fòrum de Tarragona per la Memòria, i us demanaré que a mesura que aneu sentint el nom de les entitats aneu pujant, perquè si no em quedaré jo sola i serà molt soso. Deia el Fòrum de Tarragona per la Memòria, Oxfam Intermón, Stop Mare Nostrum Tarragona, la banda Unió Musical de Tarragona, la colla jove Xiquets de Tarragona, els Nanos Nous de Tarragona, l'Associació de Mares i Pares d'Alumnes del Sagrat Cor, l'Associació de Professionals i Escriptors de la Llengua i Literatura Catalana, l'Escola de Lletres, el Sindicat Majoritari en l'Ensenyament, l'USTEC, l'ANC Tarragona, l'entitat Fars de Soroll, Òmnium Cultural del Tarragonès, Òmnium Cultural del Baix Camp, la Tercera Joventut per la República, la CUP, Demòcrates, Esquerra Republicana de Catalunya, el Moviment d'Esquerres Més, el PDeCAT, Procés Constituent, el Comitè en Defensa de la República de Tarragona, Catalunya en Comú i el Col·lectiu Cultural i Literari de la Gent del Llamp. Ara el que demanaré és també, i si no ens hem deixat algú, espero que no, però si hi ha algú que se sent identificat amb aquesta crida i vol pujar a l'escenari, doncs també serà benvingut. I el manifest en aquesta ocasió el llegiran 4 representants de l'Escola de Lletres, són la Lourdes Malgrat,
l'Anna Gispert, la Maria Roig i la Julià Albiol. Amb elles els dono la paraula. Bona tarda. Passem a la lectura del manifest. Manifest Mediterrani, la vida en joc. Un segon, que ens acabem de col·locar bé. Estem tots bé? Sí? Som-hi. Tarragona és aquests dies la seu de l'esport d'arreu de la Mediterrània, a propòsit de la celebració de la 18a edició dels Jocs del Mediterrani. Era i és l'ocasió perfecta per reivindicar i reafirmar els valors universals de l'esport i l'esperit olímpic i els valors de convivència vinculats a la història de la nostra mar. Una mar que ha estat bressol de llengües, religions i cultures, i bressol de pobles. El mar on va néixer la democràcia. Valors, tots ells, que cal preservar, que ningú no regala, que sovint són injustament esclafats i que no hem vist reclamats com pertoca en la celebració d'aquest certamen esportiu. Molt especialment la pau, la solidaritat i el dret d'asil que han estat desafiades per la guerra i la vergonyant crisi dels refugiats que estem vivint els nostres dies. Cal seguir reivindicant pel dret de totes les persones que han de deixar els seus països d'origen sense fer distinció entre persona migrant i persona refugiada. Totes elles es veuen obligades a abandonar el seu país, sigui per salvar la vida que una guerra o una persecució ha posat en perill, sigui per salvar la vida a causa d'una situació econòmica insostenible o per fam. Des de l'any 2000 i a causa de les polítiques europees de blindatge de les seves fronteres, més de 38.000 persones han perdut la vida intentant creuar el Mediterrani, que s'ha convertit en un immens cementiri. Morts que s'han quedat en la impunitat, en el silenci, i que ha estat la vergonya d'Europa i segueix passant. Aquesta és l'Europa que volem? Europa genocida, una Europa freda que mata? No podem jugar i parlar de vida mentre el mar s'omple de mort i de por. És més urgent que mai alçar la veu en defensa dels valors humans i de la vida mateixa, estan en joc. És per això que les entitats i els moviments aquí presents i els ciutadans i ciutadanes d'aquest país reclamem des dels carrers de la ciutat de Tarragona pau. Des de Catalunya reivindiquem la pau a la Mediterrània. Reivindicar la pau és reivindicar l'entesa, l'acord i el respecte. És també el desacord civilitzat i empàtic quan aquest esdevé inevitable. És reivindicar el dret a la vida de les persones com el primer dels drets humans fonamentals. No entenem de cap de les maneres que s'exhibeixin avions militars, ni patrulles aèries de l'exèrcit, ni vaixells de guerra per promocionar els jocs. Els valors militars i els instruments de guerra són l'antítesi de la pau, l'esperit olímpic i de l'esport, i són una font de destrucció tant pel Mediterrani com per la humanitat. Justícia global. Des de Tarragona reclamem el respecte escrupolós als drets humans, la igualtat entre les persones i el dret al benestar social de totes i de tots. Denunciem les relacions de dominació que cristal·litzen entre països a partir de l'amenaça militar i altres fonts de superioritat, com l'econòmica i la moral. També cal acabar amb el comerç irresponsable d'armes, del qual es beneficien molts estats europeus, com l'espanyol, i que només contribueixen a alimentar conflictes armats on la violació dels drets humans és una pràctica constant. És una enorme irresponsabilitat que moltes entitats bancàries, ben conegudes per tothom, segueixin invertint grans quantitats de diners en inversions en armament militar i que ajudin a la fabricació de material d'ús militar que acaben alimentant conflictes armats. Acabem amb el negoci de la guerra. Diversitat. Reafirmem la nostra pluralitat com a valor i riquesa a promoure i preservar. El mar que compartim és la pàtria de les llengües, cultures, pobles i religions i és l'espai de socialització i aprenentatge entre totes elles. L'esport confereix una immillorable oportunitat per visualitzar la nostra genuïna pluralitat i generar convivència. Demanem que tots els pobles de la Mediterrània puguin animar la seva selecció,
Així mateix, demanem que es protegeixi i es promoguin totes les llengües, com el català, l'occità i l'amazic. Són el nostre patrimoni. Diàleg. Els conflictes i les diferències són normals en totes les societats i també entre societats. Volem que totes les disputes siguin dirimides tan sols a través de la paraula. Només parlant, la gent s'entén. Rebutgem l'ús de la força il·legítima contra la població per part dels estats autoritaris i les organitzacions fonamentalistes. Proposem el diàleg per arribar a acords i també per pactar els desacords. La violència no és mai el camí. El camí sempre és la paraula. Cooperació. Posem en valor que tots prosperem quan ens reconeixem en l'altre i ens ajudem mútuament. El Mediterrani ha estat el mar de l'intercanvi comercial i cultural, però cal anar més lluny. Cal que construïm socialment. Cal que construïm socialment un sentit de pertinença i calen xarxes de solidaritat. El patiment de la Ribera Sud ha de ser compartit amb la Ribera Nord i viceversa. Fem del combat a la pobresa i el dret a una vida digna el nostre repte compartit. Democràcia. El poder pertany al poble, que és sobirà. La democràcia és l'eina que iguala els ciutadans i atorga el poder a la ciutadania i requereix el màxim respecte de les llibertats civils i polítiques. En conseqüència, i en referència a estats com Espanya, Turquia o el Marroc, exigim la llibertat dels presos polítics. Exigim el lliure retorn de les persones exiliades. Exigim que es respecti la llibertat d'expressió. Exigim que s'aturi la repressió contra la dissidència política. Exigim que es respecti el dret democràtic de l'autodeterminació dels pobles. Hospitalitat. Reconeixem en el Mediterrani un pont de mar blava. Origen de vida, intercanvi i cultura per a viatgers, comerciants i migrants. Però aquest pont, imprescindible per la convivència, es veu constantment trencat i presenciem com se'ns omple el mar de sang i vides mortes. Per això reclamem vies segures i legals i que s'aturin les devolucions en calent. No es pot negar l'asil a qui fuig de la guerra i de la fam. No es poden posar tanques al mar. Demanem als nostres ajuntaments que ens ajudin a fer sentir ben forta la nostra veu que clama solidaritat amb les persones que necessiten refugi. Obrim les portes de les nostres viles i ciutats. Reclamem a la Generalitat de Catalunya que exerceixi la sobirania del país en matèria de refugiats, encara que per fer-ho s'hagi d'enfrontar amb l'Estat. Tinguem obertes les portes del país. Exigim a l'Estat espanyol que deixi de construir un mur contra els nostres veïns del Mediterrani que fugen de la barbàrie. Espanya s'ha fet un tip d'exportar refugiats al llarg de la història. Aquesta insensibilitat no és humana i no l'acceptem. Reclamem que s'obrin fronteres ja i advertim, no ens agrada gens aquesta Europa genocida. No ens reconeixem en un projecte xenòfob i en un club ple d'interessos i buit de moral. Sense valors no hi volem ser. I som aquí per fer-nos en una altra d'Europa, des de baix i amb les mans plenes de pau, justícia, diversitat, diàleg, cooperació, democràcia i plenes d'hospitalitat. Prou morts al Mediterrani. Gràcies.
Bé, només afegir ara que avui estem doblement tristos i tristes, perquè ara en aquest mateix moment, a les 7, a tot el país s'estan manifestant perquè els violadors de la manada els han deixat lliures. Per tant, estem molt enfadats. I avui, després d'aquest acte, hi haurà aquí mateix una concentració perquè no ho volem a casa nostra, això. Per tant, aquest és un punt que tot el país li ha provocat, que en aquest mateix moment està aixecat. I un segon punt que us vull posar de manifest. Suposo que ho heu vist, però el Mediterrani, aquest Mediterrani, acaba de atracar un vaixell de guerra superpotentíssim. Ho heu vist? Que ho heu vist? Doncs aneu a mirar. Per tant, han portat un vaixell de guerra molt important, suposo per homenatjar els Jocs del Mediterrani. Nosaltres tampoc ens agrada. Quedeu concentrats després a les 7 aquí. Anna. A les 8. La Rosa Maria Codines, que és la presidenta d'Òmnium Cultural del Tarragonès, fent aquesta crida. Hem sentit el manifest que han llegit representants de l'Escola de Lletres i ara us demanaré que tal com heu pujat, aneu baixant a poc i al tanto en les escales i que tornin a pujar els cultrums, que abans els hem sentit com massejaven, com feien les proves de so, i ara els sentirem ja en condicions interpretant un dels seus temes, un tema que és nou i que es titula Llibertat, parlant precisament sobre tota la temàtica dels refugiats. Els deixem l'escenari amb ells i després ja vindrà la taula rodona. Que conformen la plataforma Mediterrani i la vida en joc per fer-nos partícips, ja que la vostra reivindicació també és la nostra. Com molt bé diu el manifest, no podem jugar i parlar de vida mentre el mar s'omple de mort. Ara presentarem un tema que no l'hem fet mai. Nosaltres som els Cultrum, normalment som 8. El cantant el tenim d'urgències, o sigui que em tocarà a mi fer una mica de cantant, vale? I som de Tarragona. Aquest tema és el primer cop que el farem i va sobre el tema. Sobre el tema dels refugiats i de tota aquella gent que intenta creuar el nostre mar. Esperem l'any que ve... Bueno. Mediterrani, espectador trist, una Europa caduca que es mira al melic, viu paranoica i sense sentit, polítics que renten les mans, memòria enterrada dels nostres avantpassats, que un dia van deixar casa seva per cercar preuada llibertat, món embogit que va a la deriva, mercats amoïnats per si s'infla l'Ibex, i mentrestant, a l'altre costat, milers d'innocents que salten al mar, qui els hi explicarà els més menuts que ens vam quedar asseguts, mirant-nos les cares de cames creuades, sentats cadascú sense moure el cul. Ah, que no podem mirar cap a un altre lloc.
aire que tothom vol. Que vulgueu aixecar pel molts exèrcits que barrin el pas, mai podreu aturar l'anhel del que vol caminar amb dignitat i viure en pau. Vergonya de governants amb ànimes mortes que s'omplen la boca i sota l'ombra es freguen les mans fent calaix, venent armament, que un dia tot pot canviar. Que la situació sempre pot capgirar i ser tu i jo els que demanen creuar. Que caiguin les tanques, volem llibertat. Ah, que no podem mirar cap a un altre lloc. Que de la ràbia omplirem els pulmons. Per crida ben alt, ben fort. Que la llibertat és aire que tu. Els Cultrum interpretant aquest tema nou, Llibertat, els tornarem a sentir a finals de, al final de l'acte. Arriba però la part central, la que generarà debat. També us agrairem que després de les intervencions, si teniu preguntes per fer, les pugueu fer. Anirem circulant algun dels micros de per aquí. I és una taula rodona que conduirà la Núria Cartanyà, companya periodista de Tarragona Ràdio. Núria, si vols anar pujant. I en què intervindran diverses persones vinculades amb entitats, ONGs en alguns casos també, i també hi tenim un periodista. Us vaig cridant i després la Núria us presentarà més detingudament la Teresa Ferrer en representació de l'entitat Stop Mare Nostrum, el Pere Ortega del Centre de l'AS, en Francesc Mateu en representació d'Oxfam Intermón, l'Omar Sioni, si hi ha arribat, perquè ens han dit que segurament arribaria una mica tard. L'Omar Sioni és representant del Comitè de Suport al Moviment Popular Rifeny, i en Xavi Rossinyol, que és actualment periodista de TV3. I ara doncs, començareu quan se pugueu anar situant, seure, prendre posició, repartir-vos micros. Us deixo ja la paraula amb vosaltres i després ja pujarem per acomiadar i tornem a sentir els Cultrums. Ja us dic, primer parlaran ells, però si després teniu preguntes, l'acte està pensat perquè en pugueu fer. Sí?
llegir francès perquè jo així veuré que no em passo del... Va, adéu, si vols. Bona tarda. Bona tarda. Ara sí, comencem estrictament el que és la taula rodona. El format que seguirem serà el següent, jo crec que és el lògic i habitual en aquests casos. Presentarem cada un dels ponents i ells tindran uns 5-10 minuts per exposar què fan les entitats que representen. Després establiran una mena de debat-diàleg entre ells i especialment amb la col·laboració del públic, amb les preguntes que us puguin sorgir. De temàtiques n'hi ha moltes. Nosaltres hem posat o percem en l'etiqueta d'immigració per tot el que està passant actualment, però ja veureu que això té moltes cares i té molts braços i subgrups i hi ha molta cosa de què parlar. Mireu, per ordre d'intervenció, primer que tot presentem la Teresa Ferrer. Ella és representant de Stop Mare Mortum, aquesta entitat que, segons hem llegit, des del 2015, al donar-se doncs, aquell fatal succés de la mort de 900 persones a Sicília, es van ajuntar una plataforma amb la voluntat, diuen ells, d'incidir en el canvi de polítiques migratòries, de protecció internacional i d'acció exterior, per aconseguir un món basat en el respecte pels drets humans, la igualtat d'oportunitats i el diàleg per tal de resoldre conflictes. Si parlem de xifres, doncs mireu, Stop Mare Mortum té 1.000 voluntaris i, parlem de xifres, però del que està passant a l'actualitat. En aquesta arribada del vaixell Aquarius a València, ens comenten, he llegit a la vostra web, que hi havia 1.000 voluntaris preparats per ajudar 600 periodistes per cobrir la notícia, una notícia que s'ha solapat en l'actualitat també amb els 1.500 rescatats a la costa sud, alguns dels quals sembla que han arribat a Barcelona, la Javi ens ho explicarà després. La Teresa Ferrer ens pot parlar del fenomen de la migració també des del punt de vista mediàtic. Ella és periodista, és professora d'història del periodisme i està especialitzada en l'exili republicà a través de la imatge. Ja veieu que hi ha moltes facetes de què parlar aquí. Teresa Ferrer, representant de Stop Mare Mortum, quan vulguis. Bé, bona tarda. Moltes gràcies per haver vingut. Amb una tarda com avui, on les places estaran molt plenes de gent, tal com s'ha comentat pel tema de la sortida de presó d'aquests violadors de la manada, jo volia començar parlant del col·lectiu de dones i nens i nenes, que és la part més vulnerable, és a dir, són la meitat de les persones refugiades que hi ha actualment al món. Hem de pensar que es calcula, això és molt atrevit, però es parla de que una de cada cinc de les dones refugiades i desplaçades pateixen violència sexual i no està comptabilitzat, però també hem de tenir present que moltes vegades molts dels menors que arriben després d'un llarg viatge i de molt sofriment són fruit d'aquestes violacions i d'aquesta inhumanitat, no? En això les dones som un col·lectiu que també patim discriminació per gènere i que crec que ho hem de tenir també molt present. Jo que he estudiat el tema de l'exili republicà, darrerament veig que molta gent li posa Elna a la seva filla en homenatge a la maternitat d'Elna. I sempre em pregunto que després de 80 anys on estan les Elisabets, que segur que n'hi han per tot arreu, intentant també ajudar a totes aquestes dones violades, a totes aquestes dones embarassades, a totes aquestes dones que estan parint pel món en unes condicions que no es mereixen. Llavors penso que hem de tenir un record i hem de reivindicar també que hi hagi una atenció especial per a les dones i per als nens, que és també la part absolutament més vulnerable d'aquesta mal anomenada crisi de refugiats, perquè la crisi és la mala gestió que està fent el món occidental. Aquí avui mirem el Mediterrani, parlem d'Europa perquè no vull parlar dels Estats Units, però és la mala gestió que s'està fent des de fa anys per part d'una Unió Europea que està fent una mala política. Stop Mare Mortum naix d'una reacció ciutadana de gent com qualsevol dels que esteu aquí,
ara asseguts. Jo el dia de Lampedusa passava pel carrer i no vaig poder més. I em vaig unir a un grupet de gent que no sabia ni qui eren i vam estar allí una mica sols, però tots molt tristos i molt enrabiats, no? I va néixer així, simplement. I un es pregunta, què puc fer jo, no? No tinc ni idea de lleis, no tinc ni idea de res. Podem fer moltes coses, amb molta paciència, poc a poc i sent cada vegada més. Començant per què votem, començant per demanar als nostres polítics que prenguin decisions humanitàries, des d'Stop es treballa a favor d'unes vies legals i segures. Volem que ningú mori al Mediterrani, que ningú mori perquè surt de casa i vol marxar o ha de marxar obligatòriament del seu país. A Stop no fem distinció entre refugiat i migrant. Considerem que qualsevol persona ha de ser lliure de viure on pugui viure dignament i ja està. El tema de les vies legals i segures és una qüestió simplement de voluntat política i actualment aquesta voluntat no va per aquí. I el que estem intentant, hi ha un nivell molt micro que sembla que no té cap importància però m'agradaria explicar-la molt ràpidament, és a nivell de el nostre govern de la Generalitat. És a dir, Catalunya no té competències en matèria de migració, són estatals, però sí que des d'Stop es va fer una proposta de resolució al Parlament a finals de la passada legislatura per a, amb una, tota una sèrie de punts, entre ells que es facilita, es promogui un corredor humanitari en aquest Mediterrani, on es treballi a favor d'unes vies legals i segures i on també es tingui cura i es tinguin recursos un cop ja la gent ha arribat aquí. Bé, aquest tema ara es reprendrà gràcies al diputat Wagensberg en un grup d'estudi sobre migració en el qual ens implicarem moltes associacions, molta gent de peu, que no volem ja deixar de mirar a una altra banda perquè no podem, perquè humanament no podem restar indiferents davant tanta mort i davant tant de patiment. I cadascú des d'on pugui, des del seu dia a dia més quotidià, començant per pensar què és allò que comprem, en què es gasten els diners dels nostres governants, per què hi ha tantes inversions en armes, per què hi ha una empresa espanyola que té la patent de concertines i d'alambrades per a tota Europa. Tot això hem de protestar, ens hem d'informar i ens hem d'unir per a no restar indiferents davant d'aquesta barbàrie. Fa 80 anys potser va haver molta gent que no se'n va enterar de que hi havia uns camps d'extermini i jo ho dubto, però potser no se'n van enterar. Avui en dia és un genocidi i qui no ho reconeix i qui no s'hi enfronta, bé, doncs també haurà d'assumir quina és la seva responsabilitat davant de tot això, no? Jo crec que més enllà de xifres i més enllà, perquè és un tema que supera tant que només podem pensar en nosaltres mateixos, amb la nostra gent, amb totes les persones que coneixem i què faríem en una situació com la que han de viure 258 milions de persones refugiades que segons ACNUR hi ha actualment al món. I passo la paraula als meus companys perquè ells saben molt més que jo d'aquestes qüestions. Moltes gràcies. Teresa Ferrer. Teresa Ferrer, en aquest cas representant Stop Mare Mortum, que ha fet incidència també en el tema de la vulnerabilitat dintre dels immigrants i dels refugiats, de les dones. Per explicar-vos el que està passant aquests dies de primera mà, el tema d'actualitat de l'Aquarius i altres qüestions que no paren de superar-nos en el dia a dia, el Javi Rossinyol és la persona adequada, és periodista a TV3, està especialitzat en temes de migració des de fa temps, va formar part també d'aquest col·lectiu, d'aquesta plataforma, Casa Nostra, Casa Vostra, una altra plataforma.
I ell ha hagut de cobrir l'arribada de l'Aquarius a València i fa poc, ahir mateix em deies, estaves a Barcelona amb l'arribada d'alguns dels 1.500 immigrants, doncs que també van arribar per una altra via, no? Javi Rossinyol, com es fa això de ser periodista de migració? Es fa obrint el micròfon, en primer lloc. Perquè si no és impossible ser periodista amb el micròfon apagat. No, jo efectivament aquests dies he estat a València, he estat tota l'última setmana a València i ara aquests últims dies hem intentat veure l'impacte d'aquestes arribades per la frontera sud a Barcelona i del que he viscut aquests últims dies, que ha estat bastant intens, he vingut aquí amb dues alertes i una esperança. Començaré per la primera alerta. La primera alerta és que em fa la sensació que no som prou conscients del que està passant. Ahir el diari britànic The Guardian publicava un informe d'una ONG holandesa que s'ha dedicat a analitzar tots els naufragis que hi ha hagut al Mediterrani des de l'any 1993 i publicava la llista un per un de les 32.000 persones que han mort. El lloc on van morir, en quin punt exacte, en quines condicions. I el que ho va imprimir això, en paper. Imagineu-vos una llista de 32.000 víctimes mortals. A mi el que més em va impressionar aquesta publicació és que només 1.000 d'aquests 32.000 tenien nom. La resta no sabem ni com es deien. Ho enllaço amb una cosa que em va explicar l'Òscar Camps aquest cap de setmana, perquè nosaltres vam estar amb un equip de TV3 a bord de l'Open Arms, al seu vaixell, entrant al port de València. Em deia, quan nosaltres ens trobem una persona al mar, moltes vegades veiem que els calçotets hi porta apuntat el número de telèfon, el número de telèfon de casa seva. Perquè si el troben cadàver, si el troben que hi ha mort, com a mínim puguin avisar la família. Almeria, a Tarifa, a les Canàries, a moltes ciutats on estan habituats des de fa dècades ja a rebre pateres, tenen una part del cementiri amb nínxols que no tenen nom. No som conscients del que està passant. No tenim ni els noms de les persones que moren a punt d'entrar a casa nostra. Imagineu-vos que això fossin morts en qualsevol altra circumstància. En un accident d'autobús a la P7. 43 persones mortes. Imagineu-vos un atac terrorista que hagués deixat 43 persones mortes en qualsevol ciutat europea. Sabríem tot, els noms, les circumstàncies d'aquestes persones. Doncs des d'aquest cap de setmana hi ha 43 persones desaparegudes a la frontera sud amb una patera que sabem que va sortir del nord d'Àfrica però que mai va arribar a Espanya. No sabem ni qui són ni ho sabrem mai. No som prou conscients del que està passant. Aquesta és la primera alerta. La segona alerta és que malgrat que avui hem vingut aquí, malgrat que hem creat plataformes, ens hem constituït per lluitar juntament contra les polítiques de fronteres de la Unió Europea, malgrat tot això, eludim la nostra responsabilitat. L'Ajuntament de Tarragona, des de fa aproximadament un any i mig, té penjada a la façana de l'Ajuntament una pancarta que diu "Volem acollir". I ho diu no només aquest ajuntament, sinó molts altres ajuntaments de Catalunya. Sabeu què és el que deia la primera pancarta que ha penjat mai de la façana de la Generalitat de Catalunya, del Palau de la Generalitat? Sabeu què deia? "Volem acollir". Fins al febrer del 2017 mai s'havia penjat una pancarta al Palau de la Generalitat. I diu "Volem acollir". I ho diuen per la pressió ciutadana, perquè
en aquest país hi ha una ciutadania que exigeix a les nostres institucions que acullin i acullin bé. Bé, aquesta és la teoria. La pràctica és que aquest cap de setmana han arribat 1.500 persones a Andalusia. Totes quan arriben aquí, si no compleixen els requisits per ser refugiats, es converteixen en migrants econòmics i per tant no tenen dret a estar aquí segons les nostres lleis i se'ls dona una ordre d'expulsió. Aquesta ordre d'expulsió s'executa mentre ells estan tancats, tot i que no han comès cap delicte, els tanquem, sense advocat, en un centre d'internament d'estrangers. Els centres d'internament d'estrangers estan plens. Aleshores, què està passant des d'aquest cap de setmana? Els donen un bitllet d'autobús, després de passar 3 dies en un pavelló, potser, atesos per la Creu Roja, i els diuen on voleu anar, a Madrid, a Barcelona, a Sant Sebastià. No saben ni on volen anar. Els donen el bitllet d'autobús i amb aquest bitllet d'autobús pugen a l'autobús i desperten al cap d'una estona en una ciutat que no coneixen. M'explicava l'Ajuntament de Barcelona que diumenge els van trucar de la Creu Roja d'Almeria per dir-los que estaven enviant un autobús cap aquí. I en 12 hores l'Ajuntament de Barcelona va haver d'obrir 150 places, algunes d'elles en un centre per persones sense sostre, que s'obre només a l'hivern, quan fa molt de fred, quan es fa allò de l'operació fred, i es treuen els sense sostres del carrer per poder-los donar un sostre com a mínim durant una nit. Allò ho van reobrir, allò que l'estiu està tancat, ho van reobrir, i allà hi van entrar 70 persones. 80 més en un altre centre, 150. I l'endemà arribaven 2 autocars més, sense previ avís i sense capacitat de reacció. Vosaltres heu sentit que algun ajuntament de Catalunya hagi obert places per a aquesta gent que està arribant? Vosaltres heu sentit que el nostre govern, el govern de la Generalitat, hagi creat places per a aquestes persones que estan arribant? Vosaltres creieu que nosaltres, com a ciutadanes i ciutadans d'aquest país, hem exigit a les nostres institucions una solució humanitària per gent que acaba de creuar l'estret amb patera, que s'ha jugat la vida per arribar aquí i que el primer que es troben és que els deixen tirats al mig d'una ciutat? Mireu, avui s'ha publicat en una revista científica de ciència social un informe que diu, un informe que s'ha fet durant 30 anys a França per explicar, per analitzar si quan arriben persones migrants o refugiades això té un impacte negatiu en l'economia. Allò de, és que venen aquí per aprofitar-nos, per aprofitar-se de nosaltres, és que els hi donem la sanitat, l'educació, és que no hi caben tots perquè ens costen molts diners. Sabeu què diu aquest informe? Que ha estudiat econòmicament, no des del punt de vista humanitari, sinó des del punt de vista econòmic, quin és l'impacte d'aquesta gent, de les arribades d'aquesta gent a França durant 30 anys, que la societat francesa hi ha sortit guanyant. Econòmicament, perquè treballen, perquè cotitzen, perquè aporten molt més del que reben. Això sí, necessiten una acollida. Necessiten que durant una època tinguin l'escalf d'una societat que els diu aquí estàs segur. M'explicaven ahir al centre en aquest de Barcelona en què vam estar que la primera cosa que vam preguntar quan van arribar allà aquests 70 nois que venien amb una energia increïble de Costa d'Ivori, del Camerún i de Guinea Conakry, el primer que vam preguntar és però aquí podem sortir d'aquest centre? No sabien si estaven en un centre d'acollida o en una presó. Mereixen un futur millor. Mereixen perquè han lluitat per guanyar-se'l. No fem prou ni les institucions ni la ciutadania per garantir una bona acollida. Diem que volem acollir, però després no ho fem. Segona alerta. I ara l'esperança. L'esperança.
el dilluns estàvem, després d'haver atracat el vaixell d'Open Arms a la Marina del Port de València, jo ja estava al terra, però al costat del vaixell, feia 24 hores que el vaixell ja estava allà, havíem passat la nit nosaltres en un hotel i vaig tornar al matí per veure com estava la tripulació i vaig veure que un policia de València, de la Guàrdia Urbana de València, s'acostava allà amb un quad. Molt directe, vaig veure que venia directe al vaixell d'Open Arms. I quan va arribar allà es va treure el mòbil i vaig pensar que venia amb alguna notificació, no sé, alguna sanció administrativa, alguna cosa que no havien fet bé, alguna cosa que s'havia d'explicar a la tripulació o que havien de sortir d'allà, perquè sé que a més aquella plaça no estava guardada per ells. Es va treure el mòbil i vaig pensar, efectivament, ve amb alguna notificació electrònica per la tripulació. Se'l va posar aquí davant, el va girar i es va fer una selfie. Vaig veure que això, al llarg del dia, ho anava fent molta gent. Vam estar allà una estona, anava passant gent i tothom es volia fer fotos amb el vaixell d'Open Arms. I em va recordar una escena que vaig viure el dia anterior i que la vaig posar a la crònica de TV3 perquè quan l'estàvem veient se'm va posar la pell de gallina. Va entrar el vaixell d'Open Arms al port de València i va passar una cosa que jo crec que no passa mai quan un vaixell entra en un port, que és que la gent que hi ha al port l'aplaudeix. En aquest país tenim una sort i una raresa probablement a Europa, que és que hi ha una ciutadania que està disposada a acollir, que hi ha una ciutadania que està encaminada cap a unes altres polítiques, que som solidaris i que ho som probablement perquè per la nostra història hem viscut en aquesta cruïlla de cultures que ens ha fet mestissos, ens ha fet diversos i ens volem així, perquè si no som així no ens reconeixem. I això ara mateix passa a pocs països europeus. El Francesc us donarà les dades d'una enquesta que ha fet Intermón Oxfam en el conjunt de l'Estat i que crec que ens donen una força davant d'aquells estats com Itàlia estem veient ara, que són estats directament feixistes, ho han estat ja Hongria en el passat, a Polònia també. Davant d'això s'ha de construir una altra Europa. La decisió del govern espanyol de donar port a l'Aquarius és una molt bona decisió. Esperem que sigui el símbol d'una nova època, esperem que sigui el símbol d'una nova política. Ja n'hi ha prou de dir que Europa està plena de feixistes. Europa té molts feixistes, però Europa també ens té nosaltres i nosaltres hem de fer sentir la nostra veu i aquesta és la nostra única esperança. Gràcies. Moltes gràcies al Xavier Rossinyol, que ens ha explicat de primera mà aquesta experiència, ja ho veieu, en primera persona. No sé què en pensarà el Francesc Mateu d'Oxfam Intermón de fer-se selfies amb l'Open Arms. Ara li preguntarem. El Francesc Mateu és el president a Catalunya d'Oxfam Intermón i segons la web d'aquesta ONG, amb solera, amb grandària, amb certa història, hi ha més de 65 milions de persones que marxen de casa seva a causa de la guerra, la pobresa o el canvi climàtic. 51% d'aquests 65 milions són menors de 18 anys. A la web d'Oxfam Intermón llegim paraules marcades en negreta que criden l'atenció, com per exemple emergència humanitària, assistència psicològica i legal, necessitats bàsiques, aigua. Reparteixen aigua i ho publiciten a la web, ho diuen a la web, com si fos la cosa més important del món, que possiblement per molta gent en aquesta situació ho és. Dignitat, precari, campament, centre de trànsit, desigualtat, discriminació, vies legals i segures. A Oxfam Intermón hi treballen 1.100 empleats i hi ha 1.800 voluntaris. I el lema d'aquesta organització és tan senzill i tan naïf, diuen, com que volen un futur sense pobresa, on totes les persones gaudeixin dels seus drets. Així de senzill
i en teoria lògic i legal. Francesc Mateu és director, com dèiem, a Catalunya d'Oxfam Intermón, també va ser president de la Federació d'ONGs per la Pau, metge de professió, si dic alguna cosa que no és, després m'ho dius. Metge de professió, sembla que va entrar en aquest món fa 30 anys, quan es va oferir com a voluntari, com a especialista en medicina tropical. Se'n va anar de voluntari a Bolívia. I això, diu, li va canviar la vida. No als bolivians, sinó amb ell, bàsicament. Opina sobre el turisme voluntari i sobre el arrel del voluntariat, en relació amb el voluntariat, diu una cosa que ens farà pensar. Diu que, de fet, tot comença, la feina del voluntariat comença quan tornen a casa, perquè és llavors quan han d'agafar consciència del que han viscut i apuntar-se a alguna plataforma, a alguna organització que lluiti per fer canviar el govern. Només els governs poden canviar aquestes situacions. El Francesc Mateu, president d'Oxfam Intermón a Catalunya, us ho explicarà millor. Francesc, quan vulguis. Hola. Em preguntaves què opinava de l'Open Arms i de les fotografies, i ara us ho contestaré. També deies que Oxfam Intermón és una entitat que bàsicament es vol basar en els drets, i això és bàsic, és a dir, moltes vegades tenim la sensació que les ONG són entitats que fan escoles, que fan pous, que fan hospitals, i veiem les ONG com entitats que donen a gent que els falta. I les ONG van fer un canvi fa anys i creiem que estem treballant perquè la gent tingui els drets que ha de tenir. I en el tema que estem parlant hi han dos drets bàsics i que a més formen part de la pròpia essència de les persones. Un és el dret a migrar. Tothom té dret a migrar. I el segon és el dret a no migrar. Tothom té dret a no migrar si no vol. I aquests són els dos drets que hem de saber combinar. Fa uns anys, en un dels estudis que vam fer d'evolució de la pobresa al món, l'avaluador ens va dir una cosa que és molt important i que en aquest cas és bàsic per el que us diré ara de l'Open Arms i per una cosa que ens diuen contínuament. L'avaluador ens va dir que ens havíem equivocat des de l'inici perquè nosaltres dèiem que combatíem la pobresa. Diu, quan vosaltres dieu que combateu la pobresa, en l'imaginari de les persones, la pobresa es combat generant riquesa. I tots sabem que la riquesa no és infinita, la riquesa és finita. I també sabem que hi ha prou riquesa al món perquè tothom visqui amb dignitat. Aquesta persona ens deia, en comptes de dir que combateu la pobresa, per què no dieu que combateu la desigualtat? D'aquesta manera estareu atacant realment on està el problema. I aquí hi ha un canvi important. Quan combatem la pobresa, els rics combatem la pobresa dels pobres. Quan combatem la desigualtat, nosaltres hem passat a ser un subjecte actiu de la desigualtat. En algun lloc estem nosaltres que potser convé moure'ns. I quan estem parlant de desigualtat, parlem de desigualtat econòmica, cert. Però també parlem de desigualtat de gènere, de desigualtat de poder i d'una desigualtat que és la més cruel i la més comú de totes, la desigualtat d'oportunitats. Això és bàsic per entendre que com a ciutadania hem de fer aquest canvi d'implicar-nos en la solució perquè som part de la solució, perquè formem part d'aquesta part de la desigualtat. I per tant, quan una societat respon, quan una societat de gent que estava tranquil·lament fent la seva feina acaba sortint i s'embarca a comprar un vaixell per salvar gent, és que alguna cosa en positiu hem entès que hem de combatre aquesta desigualtat. Aquesta desigualtat té moltes cares. Una de les coses que després ens explicarà el Pere, i així jo no m'avanço, és què està originant moltes d'aquestes fugides de la gent i per què passen. No? Però una xifra prèvia a el que digui el Pere, però també complementària. De tots els diners que es perden a l'Àfrica, un 5%, es perd per corrupció. Un 30% es perd per negocis il·lícits, armes,
petroli, diamants, tot el que vulgueu. Però un 65%, la majoria més gran, es perd per tots els impostos que les grans multinacionals no paguen a l'Àfrica. Aquest 65% equival al doble de tota l'ajuda de tots els països del món a tots els països d'Àfrica. És a dir, per justícia els hauríem d'estar donant el doble del que els estem, del que estan rebent. I aquestes coses ens ajuden molt a entendre lo del dret a migrar i lo del dret a no migrar. Diuen, poseu-vos-els a casa. Catalunya l'hem convertit, Catalunya perquè estem a Catalunya, però vull dir qualsevol espai amb fronteres, l'hem convertit en un espai de drets nostres, de les persones que hem nascut graciosament. Ningú de nosaltres ha escollit on néixer. Cap persona del món escull on néixer. Però totes les persones tenen els mateixos drets. Una frontera no pot separar dues persones que tenen els mateixos drets i no podem dir que pel fet d'haver nascut a un lloc tenim més drets que un que ha nascut encara que sigui 2 metres més enllà perquè al mig hi ha una frontera. No és posar-los a casa o no posar-los a casa, és veure com a humanitat fem front a que tothom té humanitat. Perquè és un tema de dignitat. Quan una persona no té els drets mínims, perd la seva dignitat. Però quan qualsevol de nosaltres no fa el que sigui perquè ell no els perdi, perdem la dignitat amb ells. La dignitat és un vasos comunicants. Per tant, no és tema de posar-los a casa o no posar-los a casa, és tema de què fem com a persones perquè tothom pugui ser persona. I tancant, per no allargar-me i perquè el Xavi em feia l'anunci, aquests dies hem presentat unes enquestes que a nosaltres la veritat és que ens donen molta esperança i com també li donaven amb ell. El 80% de la gent d'aquest país creu que hem de fer alguna cosa més per acollir a la gent. Tenim veus i sentim veus que fan molt soroll i criden molt de que no els volen, però el 80% els volen. El 65% creu que hem de canviar la llei. El 87% creu que el govern ha de fer alguna cosa més. I el 82% creu que cadascú de nosaltres també pot fer alguna cosa més. Jo penso que aquestes xifres són molt positives. I no m'allargo perquè en tot cas us deixo espai perquè puguem fer després un debat i si hi ha alguna cosa més doncs ja ho ampliaré després. Gràcies també al Francesc Mateu, president d'Oxfam Intermón a Catalunya. Pensem ara a parlar amb el responsable del Centre de l'AS, el Centre d'Estudis per la Pau, és el Pere Ortega, el seu president. El Centre de l'AS d'Estudis per la Pau fa incidència en la cultura per la pau, en els efectes negatius del militarisme i en els conflictes armats. Les seves línies d'investigació són el comerç d'armes, el finançament de la indústria armamentística i militar i les operacions militars a l'exterior. Van néixer l'any 1999 dins el marc de Justícia i Pau. Van participar també de la campanya contra el comerç d'armes del 88. Ara són entitat ja autònoma i independent. Col·laboren amb moltíssims organismes internacionals i això vol dir que tenen influència a través dels informes que redacten i dels estudis seriosos que fan. El Pere Ortega, com dèiem, és el president del Centre de l'AS. Ell és llicenciat en Història Contemporània i professor de Conflictologia a la UOC. Hi ha una assignatura que es diu Conflictologia a la Universitat Oberta de Catalunya. És investigador i analista en temes de pau, de no violència, de desarmament i conflictes. Va ser president també de la Federació d'ONGs per la Pau i publica un blog on podeu estar doncs, al cas de les seves opinions i del que ell estudia, un blog que pretén divulgar tot plegat això, Cròniques Insubmises, on el darrer article, el darrer post que ha publicat, ens parla sobre els pressupostos en defensa del nou govern de l'Estat espanyol. El seu darrer llibre, publicat aquest mateix any, es diu Economia de Guerra. I una bona manera d'entrar en tot aquest tema que domina tant el Pere Ortega és escoltar-lo avui. Pere, quan vulguis. Bé, moltes gràcies, molt content, però també molt avergonyit. Molt content per estar entre vosaltres, per estar en un acte de solidaritat, per estar en la meva ciutat, Tarragona, aquí vaig néixer jo, però també molt avergonyit per
el motiu també que ens trobem aquí. Molt avergonyit perquè aquests refugiats que no volem acollir doncs han de ser motiu de solidaritat i per això estic content i hem d'arribar a buscar i saber quines són les causes que intentarem enumerar seguidament de per què fugen aquesta gent. Però abans vull afegir dues cosetes que m'han suggerit abans de pujar. Una, que també em sento molt avergonyit perquè en aquests jocs que demà s'inauguren també hi ha, el que després denunciaré, una part de militarisme. Militarisme perquè en el port de Tarragona ha arribat un vaixell que és el buc insígnia de l'Armada Espanyola i per això li van posar el nom de Juan Carlos I, un vaixell de 27.000 tones, un vaixell enorme, que va tenir un cost enorme, 4.000 milions d'euros, que no se sap ben bé per què serveix. Aquest vaixell es diu, a part del patronímic, es diu buc de projecció estratègica. El seu nom ja indica per què serveix. Serveix per projectar les guerres allà on calgui, de projecció estratègica. És evident que Espanya participa en poques guerres, però així i tot ha participat en algunes. Ha participat en el bloqueig d'Iraq, ha participat des de la rereguarda, però ha participat en el bloqueig de la guerra de Líbia. Això és una cosa que m'avergonyeix, com m'avergonyeix la segona, el que ja s'ha dit des d'aquest comunicat, al qual no tinc res que afegir, perquè jo crec que el comunicat que heu llegit ja ho deia gairebé tot el que estem dient ara aquí els ponents, però també s'ha dit una cosa que vull recalcar, i és aquesta excarcel·lació d'aquest grup violent i violador de noies que acaba de sortir al carrer la manada i que ens hauria d'avergonyir a tots plegats, no solament a les dones, també als homes. Però continuo amb les vergonyes. A veure, aquí s'ha parlat de desigualtats i jo vull afegir, aquestes desigualtats se sostenen perquè tenim uns governs que no governen per la majoria de la població, que governen per les èlits. I aquestes èlits són les culpables de que tinguem una situació de desigualtat en el món. Èlits, que tenen noms i cognoms, també les anomenem corporacions, corporacions que es dediquen a practicar un comerç desigual entre països empobrits i països rics, en benefici dels rics, entre els quals estem nosaltres, i uns governs, unes èlits, unes corporacions que es dediquen a l'expoli dels recursos d'aquests països empobrits. Ja tenim unes causes. I aquests països empobrits, quan es rebel·len o quan no permeten que aquestes èlits i aquestes corporacions puguin fer els negocis que amb elles els interessa, no dubten en usar una qüestió que és cabdal per mantenir les desigualtats en el món, que és el militarisme. El militarisme és el braç armat d'aquestes corporacions per mantenir aquestes desigualtats en el món. Per tant, el vaixell de guerra que està al port de Tarragona participa d'aquesta situació. I això és evident amb el que a continuació intentaré explicar. Abans s'ha dit que en el 2016 teníem 65 milions de refugiats. 65 i mig, per ser exactes. Fa dos dies ha sortit l'informe d'ACNUR que recompta el número de refugiats i desplaçats en el món. Doncs en un any només, del 2016 al 2017, hem passat a 68 milions i mig. En un any,
3,5 milions de refugiats més que hi ha en el món. I el 85% d'aquests 68,5 milions que hi ha en el món provenen dels països empobrits, d'aquests en els quals nosaltres practiquem un comerç desigual, d'aquests on extraiem els recursos per al nostre desenvolupament, no pel seu. I ja he dit que a vegades recorrem a la guerra. I d'aquests 68,5 milions, vull recalcar uns quants que són, en la seva majoria, per causa de guerres. Mireu, de Síria, país en guerra avui en dia, n'hi ha 6,3 milions de desplaçats. De refugiats, perdó, que han atravessat les seves fronteres. D'Afganistan, un altre país en guerra, i parlo dels més nombrosos, 2,6 milions. De Sudan del Sud, que torna a tenir guerra, 2,4 milions de refugiats. De Somàlia, país que hi ha guerra, 900,000 refugiats. De República del Congo, 600,000 refugiats. De Sudan, del nord, 700,000 refugiats. I només parlo de països en guerra. De República Centroafricana, 500,000 refugiats. D'Eritrea, 500,000 refugiats. De Burundi, 400,000 refugiats. I ens oblidem dels refugiats de Palestina, que en tenen 5,4 milions de refugiats. I són producte també d'una guerra, que va començar el 48 i que avui perdura. Per tant, la majoria de refugiats que tenim en el món no solament són per desigualtats econòmiques i que volen buscar un futur millor fugint dels seus països on hi ha hambrunes, també són majoritàriament per culpa de les guerres. Guerres en les quals participem els països del nord, els països desenvolupats. En totes aquestes guerres hem estat nosaltres present. No cal dir, per exemple, a veure, posaré només un exemple, Líbia. Líbia era un país que acollia 2 milions de persones immigrants als quals els hi donava feina, perquè Líbia és un país molt poc habitat, 5,5 milions d'habitants, i els acollia. Va arribar una guerra que vam fer nosaltres per fer fora, evidentment, a un dictador i un sàtrapa, i vam instal·lar el caos. Aquests 2 milions de treballadors immigrants van tenir que fugir. I a sobre, van expulsar totes les milícies que es van crear cap a països del voltant, a Mali, a Burkina Faso, a Senegal, a Níger, on han provocat nous conflictes en aquestes zones. Per tant, som causants de guerres i de refugiats. Només a l'Orient Mitjà, la zona del planeta on hi ha més conflictes vius, sobretot el de Síria i el de Iemen, Europa en els 10 últims anys ha venut 20,000 milions d'euros en armes. I els seus principals clients són, ja us ho podeu imaginar, Aràbia Saudita, Iraq, Emirats Àrabs Units, Qatar, països que estan implicats directament en la guerra de Síria o en la guerra del Iemen. També està Espanya entre aquests. Espanya és el 7è exportador d'armes del món. Encara que ens diguin que Estats Units és el primer, i ho és, i el segon és Rússia, i ho és, ja he dit que en el seu conjunt els països de la Unió Europea són el segon i exporten el 25% de totes les armes del món. Estats Units el 33%. Fixeu-vos que com a potència la Unió Europea és la segona potència en militarisme en el món i sobretot en exportar la guerra. Perquè les armes que ven, Aràbia Saudita especialment, que és el segon comprador d'armes del món, serveixen per alimentar els conflictes de Síria i de Iemen. Ja sabeu que Aràbia Saudita en aquest moment està bombardejant el Iemen, un país que està patint una hambruna que afecta a 4 milions de persones. I per tant, som corresponsables. Espanya també. Espanya, i a través, evidentment, per si no ho sabíeu, de la família real Borbón, que és molt amiga de la família real d'Aràbia Saudita i que constantment es visiten, recentment
l'hereu d'Aràbia Saudita va visitar Espanya, va sopar a la Zarzuela i va ser convidat perquè venia a firmar un contracte d'armes per vendre-li 5 corbetes per un valor de 2.000 milions d'euros. I per què serviran aquestes corbetes? Pues serviran, ja us ho puc assegurar perquè no tenen una altra missió, per bloquejar Yemen, per bloquejar el comerç amb el Yemen, per tant, per contribuir a l'embruna de 4 milions de persones en el Yemen. Espanya, només he parlat de la Unió Europea, Espanya només a l'Orient Mitjà ha vengut armes per valor en el 2017, l'any passat, per 754 milions i en els 10 últims anys per valor de 4.500 milions d'euros. I els seus principals clients, ja ho he dit, són Aràbia Saudita, són Qatar, són Emirats Àrabs Units, és Oman, és Iraq, és Egipte, país és Turquia, que encara que no sigui un país de l'Orient Mitjà, està implicat en la guerra de Síria i està bombardejant, i per tant som còmplices directes de les guerres que allà s'estan practicant i per tant dels refugiats que surten d'aquests països en guerra per buscar un espai com a mínim en el qual no siguin morts pels bombardejos d'aquests països. Però hi ha més coses, que només, i així vaig acabant ja. S'han trobat armes espanyoles, el que estic dient no és una invenció, s'han trobat armes espanyoles en el Yemen i en Síria. Maxam, una empresa espanyola, abans més coneguda amb el Explosivos Rio Tinto, si potser algú no la coneixerà, o Unió Espanyola d'Explosivos, ara es diu Maxam. Maxam va ser interceptat un camió en la frontera de Turquia, per les aduaners de Turquia, que es desplaçava des de Turquia a Jordània, a Amman. Aquest camió transportava explosius, 21 tones d'explosius, i tenia que travessar la zona controlada per l'Estat Islàmic. Per tant, ja podem imaginar que no arribaria al seu destí. Un altre cas. En Yemen han sigut trobades armes en mans dels hutis, els rebels hutis que estan lluitant per aconseguir el poder dintre de Yemen. S'han trobat granades i portacoets, lançamíssils, de l'empresa Instalaza. Granada de Salambra, que fabrica Instalaza i que se li venen a Aràbia Saudita. I per tant, Aràbia Saudita les ha utilitzat en el Yemen i com que els hutis les han aconseguides. Per tant, sabem que hi ha armes espanyoles que han arribat al conflicte de Yemen. I en Síria s'han trobat armes com els subfusells Z-60 que fabrica Sapa Palacencia en el País Basc i s'han trobat pistoles Star, Llama i Astra. Per tant, armes espanyoles alimenten els conflictes que després expulsen persones que venen a cridar a la porta d'Europa i que nosaltres els hi tanquem les fronteres. Corresponsables perquè els nostres governs no fan res per impedir que aquestes armes surtin d'Espanya cap a països els quals, segons la pròpia llei i la posició comuna de la Unió Europea i la pròpia llei de comerç d'armes de l'Estat espanyol, no se li haurien de vendre, perquè la llei diu que no se li poden vendre armes a països que estan en conflictes o en regions que estan en conflictes o a països que violen els drets humans de les seves poblacions. I a tots els que he esmentat, això està passant. Aquí ho deixo i deixo la paraula ja en vostres mans. Pere, m'ha faltat el punt d'esperança, eh? Com ens deia el Javi. El Javi n'ha donat dues de cal i una de... Tu no, tu cap. Teníem un altre convidat, un cinquè convidat, no ha arribat encara. En tot cas, si arriba, no vindrà. Val, anava a dir, si arriba, que pugi tranquil·lament, que estem en família, no vindrà. Era doncs un noi que ens podia explicar una situació en primera persona de persona immigrant o persona refugiada. Doncs, si us sembla, establim en aquest punt, ara que tots els representants d'aquestes entitats ens heu pogut explicar les vostres vivències i què fan les vostres entitats,
Hi ha moltíssimes qüestions sobre la taula. Si teniu alguna qüestió per preguntar, alguna pregunta ja que fa temps que us ve venint el rau-rau, sisplau, aixequeu la mà i lliurement pregunteu a qualsevol dels integrants de la taula rodona. Alguna pregunta, algun dubtament? S'està lligat de peus i de mans per la gran bola que ja s'ha muntat i que també les lleis tenen un punt, si m'ho permeteu, de cíniques o sent més innocent, doncs d'inútils directament. És la sensació que teniu també? Creieu que serveix d'alguna cosa? La política, la legislació? Es poden fer avenços? Podem tenir esperança per aquest sentit? Deixo el tema d'armes per tu, si hi ha esperança en el tema d'armes. Quan hem vingut cap aquí comentàvem algunes coses de camí i parlàvem d'aquests temes de l'esperança. Estàvem comentant un tema que ens pot semblar anecdòtic i és l'arribada de l'Aquarius. L'arribada de l'Aquarius, tothom coincideix que és un cop d'efecte del senyor Pedro Sánchez a l'arribada al poder. Però també comentava una cosa, benvingut cop d'efecte. Si el cop d'efecte és que vingui l'Aquarius i no que traguem a 2.000 persones que les tornem als seus països, és que el govern ha entès que la ciutadania prefereix que vingui l'Aquarius que no que traguem fora 2.000 persones. Quan el govern està dient que no farà devolucions en calent, és que, independentment de si les faci o no, el govern ha entès que la ciutadania vol una altra cosa. I quan traurem les concertines, les ganivetes de la tanca de Melilla, és que alguna cosa s'ha fet a la ciutadania que això es considera cops d'efectes positius. No? Per tant, i m'ho preguntava una altra persona, i ahir vam fer una manifestació abans d'ahir a Barcelona pel tema del Dia Mundial del Refugiat, i eren molt poquets. De què serveix, ens preguntaven? Doncs un pilot d'actes petits a molts llocs, aquest acte d'avui i aquests actes serveixen perquè les coses vagin canviant a poc i perquè el cop d'efecte no sigui el del senyor Orban a Hongria, que és dir que posarà a la presó a qualsevol persona que ajudi un immigrant, sinó que el cop d'efecte és portar un vaixell. Benvinguts cops d'efecte i benvingut èxit i felicitats a tots els que heu treballat perquè el cop d'efecte sigui aquest i no un altre. A veure, no voldria haver transmès amb la meva intervenció pessimisme sobre tots vosaltres. Simplement he descrit el que jo crec que és una situació molt greu que estem vivint avui en dia en el món. En un any, 3 milions més de refugiats. I per una causa que jo crec i estic convençut que és el militarisme en el qual s'apoya i necessita aquesta èlit que governa el món. Però esperança és clar que en tinc i optimista clar que ho soc. Optimista perquè avui us heu reunit aquí un centenar de persones, 150, 150, i per tant que us mobilitzeu i munteu actes com aquest. I per tant que sé que molts de vosaltres estaríeu disposats a acollir refugiats i que hi ha molta ciutadania a Catalunya que així ho ha expressat i molts ajuntaments. Per tant, i que les coses canvien i les transformem nosaltres, perquè som capaços també de fer transformar i canviar els nostres governs. Aquest simple canvi d'haver acabat amb un govern corrupte a l'estat espanyol és un canvi esperançador i jo el dic que sí. Podrem dir és que no ens faran grans canvis sobre el tema de refugiats, segurament, però és la nostra obligació pressionar en aquests governs tant de l'estat espanyol com de l'Ajuntament d'aquesta ciutat com del govern de la Generalitat perquè el món canviï. I nosaltres tenim aquesta capacitat perquè tenim poder, perquè no hem de delegar el nostre poder en els nostres governs i per tant tinc esperança en que tots nosaltres puguem canviar i transformar el nostre món. Al Javi li faré la pregunta. Me sembla que molt llarga i difícil de contestar, però que sens dubte te l'has plantejat.
Quina és la responsabilitat, el grau de responsabilitat dels mitjans de comunicació amb aquests temes que estem vivint? El diumenge, quan l'Aquarius està arribant al port de València, faig una prèvia. Jo ja fa un temps que em dedico a aquest tema, a intentar explicar coses sobre persones migrants i sobre persones refugiades als mitjans de comunicació, i més d'una vegada m'he hagut de sentir els meus caps dient-me una altra vegada, és que això la gent ja n'està farta, és que això no dona audiència. Per tant, costa parlar d'això als mitjans de comunicació. Aquest diumenge, quan érem molt a prop de Port de València, vam baixar del vaixell d'Open Arms amb unes llanxes per poder-nos acostar més a l'Aquarius, i en aquest trajecte de les llanxes pneumàtiques que anaven rapidíssim, ens vam creuar un iot i vaig veure que una noia amb un teleobjectiu feia fotografies des del iot. La noia del iot resulta que era amiga dels d'Open Arms, la vam pujar a la nostra llanxa i ens va explicar què feia allà. Ens va explicar que ella era fotoperiodista, que estava fent fotografies, es dedica a fer fotografies per diaris, i que aquell matí havia anat al port de València, vaja, ja feia uns dies que ho havia pactat, i li havia pagat aquell senyor que llogava iots 400 euros perquè la portés amb un iot al màxim de la prop possible de l'Aquarius per fer fotografies. Com si les persones que viatjaven a l'Aquarius, que són supervivents de 31 països majoritàriament de l'Àfrica, fossin alguna cosa així com la celebrity número 1 del món o no ho sé, una gran estrella internacional. Quan ja havien entrat al centre d'acollida de Chest, em van explicar, això no ho vaig veure jo, ho va fer la nostra companya, la corresponsal, la Pepa Ferrer, em va explicar que hi havia 12 càmeres a la porta del centre d'acollida, esperant que en algun moment alguna de les persones que viatjava a l'Aquarius i que estava allà acollida, a uns 70 quilòmetres de València, tot just l'endemà de baixar del vaixell, sortís d'aquella porta per anar a passejar pel poble o anar a comprar alguna cosa. Esperaven a la gent que acabava d'arribar a l'Àfrica després d'aquesta travessa de 7 dies a la porta del centre d'acollida, com si fossin a la porta de la casa de la Pantoja. Però jo crec que això està bé. És a dir, crec que hem aconseguit, crec que el gest de portar l'Aquarius aquí ha aconseguit que tornem a posar el focus en el que, sens dubte, és el repte número 1 d'Europa de cara als pròxims anys, que és gestionar la política d'acollida i les polítiques migratòries. I està bé que, ja que no som als mitjans de comunicació a tots els ports cada vegada que arriba una patera, com a mínim un dia hi siguem tots i aconseguim que hi hagi 600 periodistes acreditats al port de València. Per mi, aquest episodi que estem vivint a Europa, des de ja fa uns quants anys, que va començar probablement amb l'esclat de la guerra de Síria, que va portar moltíssima gent d'allà cap aquí, té dues fotografies de gran impacte. La primera, la del nen Aylan mort a la platja de Turquia el 2015, i la segona, per mi, sens dubte, és l'entrada de l'Aquarius al port de València la setmana passada. Són dues fotografies que han sacsejat la ciutadania, són dues fotografies que han donat la volta al món i són dues fotografies que han d'intentar canviar la política de migracions a Europa. La setmana que ve hi ha un consell, una cimera de caps d'estat i de govern de la Unió Europea. No estava previst que el tema de la gestió de les migracions fos el tema essencial d'aquesta cimera, i ho serà. Fins i tot hi ha convocada una minicimera d'alguns dels països més afectats per aquest pròxim cap de setmana. La foto de l'Aylan del 2015 va fer que els països europeus es comprometessin a reubicar 170.000 refugiats que hi havia estancats a Grècia. Es van comprometre a fer-ho. Després, alguns, com el govern espanyol, ho van complir només en l'11%. Però ho hem d'afrontar, perquè és una situació que ve, i que ve probablement per quedar-se durant molts anys. A Àfrica ja està havent un boom demogràfic enorme. Hi ha països africans on els menors de 25 anys representen el 60-65% de la població,
i les desigualtats persisteixen. Per tant, les migracions continuaran i hem de fer front, i segurament hi hem de fer front d'una manera una mica més intel·ligent i una mica més humana de com ho estem fent. Per tant, afrontem-ho i espero que, com a mínim, aquest focus que hi hem posat a l'Aquarius en els mitjans de comunicació aquesta setmana serveixi per això. Moltes gràcies, Javi. Em diuen que hem d'anar acabant perquè encara hem de fer una petita actuació musical i després una concentració aquí. Però hi ha dues paraules demanades. Ràpidament, en tot cas, allí i allà al darrere, sí? Us agrairia que us acostéssiu. Jo faré l'esforç també, perquè si no, no ho sentirem, que estem com a molt lluny. Hi ha un grup electrogen aquí al darrere, no sé si l'aneu anant sentint. Nosaltres sí. Aquí mateix, sí, digue'm. Vale, doncs, bueno, moltes felicitats per l'exposició que heu anat fent. No hi estic d'acord amb el que s'ha plantejat, o en part no estic d'acord amb el que s'ha plantejat en l'abordatge que se li ha donat al vaixell Aquarius. No? Crec que l'avinguda de les persones refugiades mai s'ha d'enfocar des de l'espectacle. És vergonyós que s'hagi fet d'aquesta manera. I penso que és un dret humà, un dret de justícia, i que no s'ha d'enfocar d'aquesta manera el tema de l'Aquarius, perquè realment anem sempre a cop d'efecte. Posem damunt de la taula la situació de les persones refugiades a cop d'efecte i fent un autèntic espectacle. Almenys que no es faci en el nom d'alguna de les persones que crec que avui estem aquí. Només volia dir això. Ara podeu passar a valorar aquesta opinió, si és que la voleu valorar, la segona pregunta o opinió. Bona tarda. Mira, jo volia fer dues observacions. Una, que no heu parlat dels nens desapareguts dels camps que hi ha en aquesta Europa, que em sembla que el 2016 eren 10.000 nens i nenes que han desaparegut dels camps, que van desaparèixer, no s'han trobat, no se'n parla gaire. I després d'una altra cosa, de totes les criatures que neixen sense pàtria, perquè resulta que neixen als camps de, jo diria, de concentració més que de refugiats que hi ha per aquesta Europa, quina sortida se'ls pot donar a aquestes persones que són apàtrides. És això només. Vinga, moltes gràcies. Gràcies per les vostres contribucions. Gràcies. Algú vol contestar, fer alguna valoració? No tenim la Teresa Ferrer, que precisament ha començat parlant d'aquest tema, ha hagut de marxar, però no sé si voleu enganxar els comentaris. Francesc. Dos coses. És cert que va sortir fa un temps una notícia de que havien desaparegut 10.000 nens. S'havia perdut el rastre de 10.000 nens, no vol dir que haguessin desaparegut, i això es deu en part també a tota la dinàmica dels propis refugiats, els sistemes de control que tenien a l'arribada, i les dificultats que suposava que molts no poguessin passar va fer que molta gent, no només nens, desapareguessin dels controls de Grècia i estar en altres llocs. No s'ha objectivat un tràfic de nens d'una manera amb aquest volum de 10.000 nens i obeeix més a la manca d'acollida i a la manca de societat a l'hora d'acollir a les persones personalment. I tot el tema dels infants que neixen, no només els infants que neixen, és tot el tractament que estem donant. Una de les primeres coses que exigim a Europa és que compleixi la llei. I la llei diu que qualsevol persona que diu que sóc un refugiat se li ha de fer un procés individual per saber si ho és. Si no ho és, segons la llei el faran fora, i si ho és segons la llei es farà. La principal demanda que fem és que es faci aquest procés individual, cada persona i cada cas. I això és el que permetrà evitar drames com els que estan tenint en aquests moments moltíssima gent a Itàlia, moltíssima gent a Grècia i fins i tot moltíssima gent que està arribant amb embarcacions a casa nostra on aquest procés tampoc s'està fent correctament. Voleu afegir alguna qüestió ràpidament? No, sobre això de l'espectacle. Entenc perfectament el que dius sobre l'espectacle, ho entenc perfectament. Jo crec que, jo quan parlava de l'abordatge des dels mitjans de comunicació, per mi, que treballo en un mitjà de comunicació generalista,
és molt important poder arribar al màxim de gent possible i em fa la sensació que a vegades determinats abordatges aconsegueixen arribar només a la població que ja està convençuda. I sé que a vegades fan falta imatges d'impacte per arribar a un públic més ampli, per arribar a gent que probablement no està convençuda, gent que potser no havia centrat la seva atenció en aquesta situació. Recordo, per exemple, que quan hi va haver aquesta fotografia, la del nen Ailan, el 2015, hi va haver també en el sector periodístic un debat enorme de si s'havia de publicar aquella fotografia o no. Al final era un nen mort i era duríssim. I hi havia molta gent, també dins de l'àmbit periodístic, que deia no, aquesta fotografia no s'hauria de publicar. I després penso que Proactiva Open Arms ha salvat 59.200 vides, em deien l'altre dia. 59.200 persones han pujat als vaixells d'Open Arms en operacions de rescat en aquests últims 2 anys. I l'Òscar Camps, que és un tio que es dedicava, tenia una empresa de socorrisme, es va aixecar al sofà i va decidir fer alguna cosa, i ho explica ell sempre, quan va veure la foto del nen Ailan. Per això a vegades penso que aquestes fotografies, aquests gestos d'impacte, que a vegades és veritat, poden semblar un espectacle, aconsegueixen arribar a gent que potser no tenia consciència de fer coses i aconsegueixen que hi hagi gent que s'aixequi del sofà. En el cas de l'Òscar Camps va ser així. I probablement si aquella fotografia, la del nen Ailan, no s'hagués publicat el 2015, no tindríem una ONG de Badalona salvant vides al Mediterrani i mobilitzant tantíssima gent en aquests 2 anys. Nois, ho hem de deixar aquí, el que és la taula rodona. Ja sabíem, no?, que això ens deixaria molts dubtes i sobretot suposo que la idea era veure lo profund del tema, fer una miqueta de reflexió i sobretot el que heu transmès és molta acció. A partir d'aquí amb la reflexió no en tenim prou, hem de fer acció. Nosaltres anem tancant aquesta taula rodona, la propera acció que toca és escoltar música, posar música en aquest punt final del debat o de la taula rodona, recordant-vos. Abans em sembla que pujarà algú a llegir un altre manifest, un manifest fruit d'aquesta decisió judicial que hem conegut fa unes poques hores de deixar en llibertat aquest grup de la manada. No, tranquil. La injustícia ens torna a atacar a totes. El patriarcat dicta i el jutge obeeix. Deixar-los en llibertat provisional és una mostra institucionalitzada contra la dona. El passat 26 d'abril, la sentència del cas de la manada ja ens va demostrar que hem de seguir lluitant contra aquest sistema patriarcal i vergonyós. A les dones ens qüestionen com a víctimes. Ens fan judicis mediàtics, posen en dubte els nostres testimonis i ara, a sobre, els 5 violadors de la manada surten en llibertat provisional. A Tarragona diem prou i a la complicitat d'aquesta justícia que allibera els violadors i ens condemna com a dones. Les úniques que han quedat en llibertat provisional són les dones que viuran a prop d'aquests animals. Vergonya, fàstic i ràbia. Sembla que se'n riguin a la nostra cara alliberant-los 4 dies abans de que comenci Sant Fermín. És un missatge d'impunitat davant de qui viola. Antonio Manuel Guerrero, guàrdia civil. Alfonso Jesús Cabezuela, militar. Ángel Boza, Jesús Escudero i José Luis Ángel Prenda. Quedeu-vos amb aquests noms i amb les seves cares. Nosaltres ja hem pres els carrers. Si aquesta justícia podrida no actua, actuarem nosaltres. Estem alçades, practicant autodefensa feminista i cridant amb el puny ben alt i amb el cap ben alt que nosaltres, només nosaltres, som la manada. Això és una guerra.
serem el nostre propi exèrcit i les nostres pròpies salvadores. La vostra llibertat serà el vostre pitjor malson. No permetrem cap violador lliure als nostres carrers. Visca la lluita feminista! Gràcies a tots els ponents, que ara amb la Núria dèiem que potser no els hem acomiadat convenientment, a l'Ester Ferrer, que ha hagut de marxar una miqueta abans, i també al periodista Xavi Rossinyol, el director d'Intermón Oxfam i el representant del centre de l'AS. Moltes gràcies a tots per haver participat en aquesta taula rodona, per haver-nos aportat informació i opinió sobre el fet de la migració i els motius que hi ha darrere, les conseqüències i les causes de tot plegat. I acabarem com hem començat, amb música, amb els Cultrum, que ara es van situant. Aquí hi ha darrere, allò, preparant-se amb els instruments, ens han dit que ens interpretaran dues cançons més, abans ja n'han interpretat una, precisament inspirada en tot el moviment de migrants que hi està havent a la Mediterrània i que han titulat Llibertat, i ara en tenen preparades dues més, una es titula Dins la pell i l'altra La foguera, i no sé si de pas voleu aprofitar per explicar alguna cosa de qui sou, però com que ara us passaré el micro, quan estigueu assegudets i preparats, us passaré el micro i si voleu també podeu aprofitar per explicar qui sou els Cultrum, perquè abans de refiló he sentit que explicàveu que el nom té un perquè. Bé, bona tarda a tothom. Cultrum som de Tarragona, del Camp de Tarragona, de voltants. Ens vam ajuntar fa 4 o 5 anys més o menys per fer música, que és allò que ens agrada, i a partir de la música doncs, intentem reivindicar l'amor per la naturalesa, per les persones, per tot allò que ens envolta i que al final és important. Cultrum és un instrument de percussió que ve de Sud-amèrica, de Centroamèrica, i dels Mapuches, Centroamèrica. És un instrument de percussió que fan servir els xamans i tota aquesta espiritualitat, no, aquesta relació amb la natura i així, que en altres és una font d'inspiració per fer música, doncs d'aquí el vam agafar, per la nostra música intenta això, atreure una mica tot allò dolent que té la societat, de tot això que hem parlat ara, doncs intentar que amb la música hi hagi un petit moment de positivisme, de lluita, i veus, farem un parell de cançons. La setmana que ve, dijous, estarem també en unes jornades pel Sàhara que organitzen a l'Espai Jove, la Palmera, aquí baix a la Imperial, amb tota la banda, així que si voleu venir estareu benvinguts. Bueno, hem de dir que nosaltres normalment som 8, i avui doncs, bueno, som 5. Val? Intentarem fer quelcom bonic. Espera que em pujo, tio. Un, dos, tres, i... que va tothom i feia cremes, que era una bona manera de treure's el mal i que els hi queia. Dos ulls de ceps molt ben podats i un tot de sang d'estar malalt, un llumí per encetar i el foc ja ha començat. Oh, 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 la foguera de la ribera, oh, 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 i cremarem totes les penes. Oh, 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 la foguera que sempre crema, crema, oh, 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 avui a Tarragona. Thank you.
bon matge i vi al porró, una torrada per fer-hi un mos, escalivada i un sorret de ron, la manta al coll i cap al tros. Així que, amic, no siguis tímid i que ningú pas t'ho prohibeixi, que riguis i que utilitzis per cremar-hi els maleficis. Oh, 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 la foguera de la ribera, oh, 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 i cremarem totes les penes. Oh, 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 des d'Escó i Rasquera, oh, oh, des de Tivissa i Mora d'Ebre. I diu... Jo t'animo que t'animis, que et sumis i li diguis al veí el més petit, els avisos als teus amics, rebutjant els mals agudis, anant dels teus camins. Units fem la força per trobar un bon destí, la qüestió sempre de junts. Ben preparats, seguirem fent fogueres per Sant Joan i ficarem tot aquell que mal governa, que s'omple les butxaques de costa del ciutadà. Oh, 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 la foguera de la ribera. Oh, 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 i cremarem totes les penes. Oh, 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 la foguera de la ribera. Dali, dali, menut! Improvisant. De notes que cauen del cel, que mullant i s'enreden dins la pell i et desperten. És la cançó d'una tempesta. Llamsons, ruixats i trons, melodies d'aigua que sonen fent ballar cors amb pena i se'n van al mar per sempre. Suon, rondalles que es cantaven vora el foc, mentre el vent bufava. Tots es deixaven les seves veus trencades per espantar aquell diable. Piquen l'aigua, veus-nos jugant amb l'aire, raigs de llum que em pessiguen la cara, aprenent a desxifrar la mare. Mare, digue'm quina és la cançó dels que busquem, les arrels dels que volem. Si no tocant o bé cantant. Suon, rondalles que es cantaven vora el foc, mentre el vent bufava. Tots es deixaven les seves veus trencades per espantar aquell diable. Suon, rondalles que es cantaven vora el foc, mentre el vent bufava. Tots es deixaven les seves veus trencades per espantar aquell diable.